Cinc Bofill és un centre infantojuvenil i d'adults amb professionals especialitzats en l'autisme i en el neurodesenvolupament. I és un centre que d'entrada es va crear a Girona, però progressivament es van ampliant fins que el 2023 va néixer el projecte de Cinc-Bolot, que va ser un centre que es va decidir obrir bàsicament perquè es va veure que hi havia una gran demanda aquí al territori de la Garrotxa i voltants en què es necessitava atendre a les famílies i a les persones dins d'aquesta condició. L'eix principal de la nostra feina és la persona i també la família. Ens basem molt en les necessitats i les característiques de cada cas i elaborem un pla de treball on acompanyem sempre a les famílies, individualitzant molt tota la feina que fem. No només és un treball en què fem amb la persona i amb la família, sinó també ens coordinem amb escoles i altres professionals per abordar tots els contexts d'aquesta persona i donar una millor qualitat de vida. Som un equip multidisciplinar, format i especialitzat en metodologies basades en evidència científica actual i per això comptem amb un equip format per terapeutes ocupacionals, psicòlegs, pedagogs i mestres d'educació especial. A més, ens reunim setmanalment amb els professionals de Girona i els d'aquí Olot per donar suport als casos que portem. Treballem les diferents àrees del desenvolupament, com ara la comunicació, les habilitats socials, l'autoconeixement, habilitats motrius, l'autonomia i altres àrees com, per exemple, la conducta i l'aprenentatge.